Benvingudes i benvinguts a aquest nou videotutorial de la comunitat CVTIC per a la utilització de la plataforma Aules. Continuem amb els videotutorials de com configurar un llibre de qualificacions i per a l'avaluació. Aleshores, com ja havíem vist en l'anterior videotutorial, hem creat una sèrie de categories dins d'un curs general com és Aula per a proves, en el que anem a intentar repartir tots aquells apartats o totes aquelles tasques que van a formar part de cadascun dels elements d'avaluació. La primera de les coses que anem a fer és intentar mostrar-vos com podem moure les categories i anar posant-les unes dintre d'altres, de manera que vegem com configurar a la nostra forma les categories. Aleshores, l'avaluació final no va estar composada o composta per una sèrie de treballs que n'hi ha a dalt, sinó que va ser la mitjana de totes les avaluacions. Aleshores, el que anem a fer és incloure la primera, la segona i la tercera avaluació dintre de la carpeta de l'avaluació final, de manera que la mitjana de les tres avaluacions siga el total de l'avaluació final. Aleshores, com farem això? Molt senzill. La fletxa aquesta que n'hi ha per a desplaçar-nos, li posarem que moga la primera avaluació dins de l'apartat de l'avaluació final i farem el mateix amb la segona i la tercera avaluació. Molt bé, com vegeu és una manera molt fàcil d'anar configurant els apartats. Aleshores, ara que ja tindríem incluïdes les tres avaluacions dins de l'avaluació final, el que anem a fer és incloure noves categories però dins de cada avaluació, de manera que jo pugui assignar-li un pes concret a cada categoria. Crearem les de la primera avaluació per a que vegeu com és i posteriorment, ràpidament, es veurà com es queda configurat amb la segona i la tercera avaluació. Per tant, per a crear categories noves, com ja havíem fet, seria afegir una categoria. En aquest cas li posaríem, per exemple, treballs. Com sempre, mitjana de les qualificacions, que és la més senzilla, i al total d'aquesta categoria, en comptes de tindre un 100%, anem a destinar-li un 30% de la nota final. I la categoria a la que va pertànyer aquesta qualificació no serà aula per a proves, sinó que serà primera avaluació, que com ja sabeu està incluïda dins de l'avaluació final. Per tant, com vegeu, així tinc un apartat ja per a treballs que va a comptar un 30% sobre el 100% del total de la primera avaluació. Crearíem dues categories més, una anomenada dictats, perquè per defecte són les activitats ara mateixa que tenim en la plataforma, o sigui, en aquest curs. Li assignaríem el valor que li havíem assignat als treballs, que seria un 30%. Si sumem 30 més 30, recordeu que ja tenim un 60% de la nota, i el mateix, la categoria mare seria primera avaluació. Treballs i dictats, 30 i 30. Ens faltaria crear una categoria més per arribar al 100%, que en aquest cas anomenaríem exàmens. Una mitjana de les qualificacions i al total de la categoria li assignaríem un 40%. De manera que la inclourem també dins de la primera avaluació. I farem el mateix amb la segona i la tercera avaluació. Com veieu, ja tenim distribuïdes els diferents pesos que van a tindre cada apartat de l'avaluació dins de l'avaluació final. Per tant, vegem que en la primera avaluació els treballs tindran un 30, així un 35-40, i hem distribuït diferents valoracions de manera que podeu comprovar després que automàticament la plataforma trau la mitjana depenent del pes que li hem assignat a cada treball. En el següent videotutorial veurem com incloure cada tasca dins dels diferents apartats, dins de cada categoria,
de manera que podam comprovar la manera d'avaluar les diferents tasques. Fins així aquest videotutorial, esperem que hagi sigut d'utilitat. Sabeu que podeu consultar més informació en el portal de CVTIC i en el canal de YouTube de CVTIC.